Bueno, pues hoy uno de los últimos plenos, posiblemente tengamos alguno formal con respecto a cierre de actas, pero bueno, un pleno en el que creo que hemos demostrado los... Bueno, ¿te habla a ti? Estoy hablando... Vale, pues empiezo. Perdona. Es que me he puesto a hablar a la pantalla porque tengo la obsesión de hablar con la pantalla. Bueno, pues ya, ¿puedo empezar? Sí. Bueno, pues hoy uno de los últimos plenos, tendremos algún otro que será pues formal para el tema de actas y demás, pero creo que hoy se ha demostrado que los 21 concejales, el respeto sobre todo, cada uno en defendiendo pues su forma de ver las cosas, pero yo creo que siempre desde el punto de vista de lo mejor para nuestro municipio. Hemos llevado puntos muy importantes, hemos hablado de salud, hemos hablado de servicios sociales, hemos hablado por el respeto de las personas, hemos hablado temas y muy importantes también como ha sido la prostitución, el Día Internacional de LGTBI, y luego también temas que a lo mejor no te llegan tanto al corazón, como es la gestión urbanística o los trámites administrativos, pero como he comentado antes, también muy importantes para nuestros vecinos. Creo que ha sido un pleno importante, pleno de gestión, y bueno, esperamos poder seguir en la próxima legislatura en esta misma línea. Bé, la veritat és que ha sigut un ple, no? Jo crec que emotiu, per moltes despedides en diferents companys, en diferents grups polítics, que jo crec que tampoc formaran part del tablero en les pròximes eleccions. Jo crec que des del nostre grup popular fer un poc, no?, aquesta reivindicació en quant a nivell polític, jo crec que ha hagut una transició molt bona en aquests últims mesos, però sobretot els últims anys, no?, en el que ha sigut la meva forma de portar el grup i en l'equip de treball, que és el que hem volgut destacar al final. Estem molt contents en aquesta transició, pensem que arriba un molt bon moment per al grup popular i en aquest cas liderat per Alberto Gimeno. Pensem que té un equipasso darrere, formem part del mateix equip, encara que evidentment hi ha regidors que formen part dels noms, en aquest cas de la llista de la candidatura, en aquest cas jo, que era el que jo volia comentar-vos sobretot, doncs, bueno, en aquest cas me despedís, pense que la política és un moment de cicles en els que jo he aportat tot el que he pogut en aquests 8 anys. Pense que és molt positiu, no?, que la gent del poble s'anime des d'ací, sobretot jo crec que n'hi ha que animar a la gent jove del poble a que siga valenta, que siga responsable i que sobretot jo crec que n'hi ha molt de talento en Riba-roja i fer aquest llamament, no? Ja no a nivell polític, sinó a nivell, sobretot, d'unió per al nostre poble. Com he dit al ple, jo crec que a Riba-roja li fa falta aquesta unió, no?, i aquest saber estar, i confie en que té molt de potencial, tant el poble en si com cada un dels veïns del nostre poble. Considerem que és molt important el paper que fan els grups polítics a nivell local i jo crec que el Partit Popular que va encetar l'etapa en breu va ser una gran força dins d'aquest ple i la veritat és que estic molt orgullós, en aquest cas dels meus companys, no?, dels regidors que m'han acompanyat fins ara, desitjar totes les sorts possibles al grup popular i res més, hasta ací arribada la nostra intervenció i agrair també a tot el veïnat, no?, que ens ha ajudat en tot allò que ha fet falta. Bueno, bona nit a totes i tots. Avui hem fet l'últim ple ordinari de la legislatura 2019-2023. És l'últim ple ordinari, però encara ens queden algunes coses que tancar, aprovacions d'actes, algunes comissions també, i la faena no acaba. Acabarà quan el dia 28 de maig, quan fem les eleccions, i entre una nova corporació el dia 17 de juny, que és el ple d'investidura. Parlant d'aquest ple ordinari, dir que hem portat punts molt importants, com ha sigut l'aprovació del segon pla d'igualtat, en el que el grup municipal de Compromís ha aportat algunes accions que des de la regidoria s'han tingut en compte i s'han afegit a aquest pla. Hem portat una moció conjunta amb els companys del Partit Socialista, d'Esquerra Unida, de Podem, per a celebrar el dia del col·lectiu LGTBI. I també hem aprovat altres punts molt importants, sobretot de serveis socials, i ha sigut també un ple
polític, perquè estem ja pràcticament a dies d'iniciar la campanya política, la campanya electoral de les properes eleccions, i bueno, tant uns partits com altres hem manifestat les nostres idees polítiques i evidentment han quedat reflectides en el ple. Ha sigut també un ple d'acomiadaments, s'han despedit algunes companyes i companys perquè ja no repeteixen, i esperem pues, és que repetim, tindré el recolzament dels veïns i veïnes de Riba-roja per a continuar aquesta tasca que a mi personalment m'apassiona, que és la de ajudar i fer lo possible per a millorar la vida de les persones. En l'apartat de Precs i Preguntes, des del grup municipal de Compromís, hem valorat molt negativament l'actuació de la regidoria de Comerç en la darrera edició de la Fira de Comerç d'aquest cap de setmana, per el tancament a les 10 de tots els comerços, i que ha suposat un poquet de contradicció entre els comerços de Riba-roja. Gràcies. Bona vesprada a totes i tots. Avui hem tingut el ple de maig, l'últim ple d'esta legislatura, i bueno, hi ha hagut diverses propostes, però me vull centrar en algunes. En primer lloc, hi ha hagut una proposta per part de l'equip de govern per aprovar el Pla Estratègic de Serveis Socials, un pla que avala la Llei de Serveis Socials, i per tant hem donat sí perquè augmenta en drets a la ciutadania del nostre poble i també en professionals de serveis socials. També han hagut propostes de l'equip de govern, en aquest cas dos propostes que, bueno, hem estat d'acord, però també hem marcat una incoherència política que hem vist. En primer lloc, han dut una proposta per a l'aprovació d'una ordenança municipal en contra de la prostitució. Va ser una proposta que ja va presentar Esquerra Unida l'any passat, i a més va ser una proposta que després l'equip de govern també va presentar en juliol de l'any 2022. És la mateixa proposta però presentada en anys diferents. Per tant, hem parlat de que hauria de treballar l'equip de govern des d'una coherència política, i si presenta una proposta, realment complir-la i no tornar-la a presentar. En la segona proposta, l'equip de govern també ha dut una proposta que parlava de la reversió de l'Hospital de Manises, una proposta que també ja es va presentar en este mateix ple en gener de 2023 i que ara tornen a presentar-la amb la mateixa proposta. Per tant, no entenem per què es presenten propostes que són les mateixes. Creiem que hem de treballar des de la coherència política, i si l'equip de govern realment proposa una proposta i li dona suport, ha d'aprovar-la i ha d'aconseguir que es complisca, no tornar a presentar-la mesos després. I de l'últim que volia parlar és d'una proposta que parla de promocionar el dia contra la LGTBI-fòbia. És una proposta que s'ha portat des de l'equip de govern, des de Compromís, des d'Esquerra i des de Podem, una proposta que pensem que és molt important seguir lluitant per avançar en drets del col·lectiu LGTBI i sobretot promocionar la nostra seguretat. Dit això, bueno, pues, també ha sigut, com ja ha dit els meus companys i companyes, un ple també de despedides. Ha sigut un ple en el que, bueno, jo en esta legislatura he estat un any i mig, més o menys, i volia agrair a tots els meus companys i companyes tota la seva atenció, la seva forma també de fer política, òbviament que és diferent, però jo crec que totes i tots contribuïm, no, en moltes voltes a millorar el nostre poble. I simplement, bueno, pues, agrair també a la gent que ens segueix, i també vull dir que si la gent confia en el projecte que estem ara creant, Esquerra Unida i Unides Podem, pues seguirem trobant-nos en els plens. Així que moltes gràcies i ens veiem. Bueno, ha sigut un ple molt interessant, l'últim ple de la legislatura. En primer lloc, agrair a tots els regidors que han format part d'aquests 4 anys, que han tingut molta intensitat, perquè ha sigut anys de la pandèmia, de dificultats importants, i que ho han fet pues, sempre treballant conjuntament. No? Jo recordo com vam fer el grup de portaveus en plena pandèmia, que totes les setmanes parlàvem i podíem informar de tot el que estava passant, que era molt dur. Però així tots dir que jo penso que ha sigut un ple també que ha mostrat clarament cadascú el que pensava, sobretot un tema molt important, que és aquest canvi de l'àrea de Manises, de l'àrea de salut, que estava de gestió privada i que sabem que no ens ha anat bé, i que estem apostant per una àrea de salut pública. I hem vist clarament dos diferències, el Partit Popular, bueno, en este cas som a Ciudadanos també, que pensen que l'àrea privatitzada està millor, i clarament pues, uns partits que apostem per l'àrea pública, per una gestió pública i per una millora d'infraestructures tant del centre de salut com de l'hospital. En Riba-roja anem a tindre un nou centre de salut, que seran dos, i ho farem des d'una àrea pública, com cal toca, en metges especialitzats i ampliant serveis i també con especialitats, que és molt important, i en un punt SAMO per les ambulàncies 24 hores. I per tant, en sentit, aclarar també el tema de la compra de l'escultura de Miquel Navarro, i jo sempre dic que vaig a la gent a veure-lo al castell, que és una magnífica exposició,
hem aclarit tot el que s'ha preguntat tota l'oposició una vegada més, en totes les preguntes que hem tingut que fer els components de l'oposició de tots els partits polítics, pues contant la veritat, donant transparència i sempre informant a tota la gent. També de respecte a lo de l'audiència que m'ha preguntat Podem, pues també a la seva abast, qualsevol veí que vulgui saber, que vingui a l'Ajuntament, que li farem còpia de qualsevol cosa o l'informarem d'allò que les preocupacions que tinga. L'important, hem acabat pràcticament la legislatura, queda poquetet, anem afrontant una nova etapa electoral, jo espero que la gent vagi a votar, que és el més important, que vote, que considere, val? Que això cada un farà el que vulgui, però sobretot que n'hi hagi participació, que és important, perquè el poble és molt, molt, ja és un poble amb molta importància i està molt bé que n'hi hagi participació de tota la gent en allò que va passar per al futur.